dies doncs es puguin jugar. Cara de pillo, ay, no, que estoy a la temporada. A ver, Juan, ahora. La idea de poder aprofitar el reconeixement que tenim per poder ser proper a tot el que representi implicació social és una actitud d'enriquiment, d'agraïment també que nosaltres puguem ser ambaixadors i en tot cas observar que el món del vi també està vinculat a la sensibilitat. I els musculotats, saludeu a la càmera. Hola. Àlex. Queda molt lligat, no? Amb la terra, amb el Penedès, amb l'agricultura ecològica i biodinàmica, doncs el fet de treballar amb animals que fan una acció de l'esporgar, doncs tot aquest conjunt té molt bona relació i penso que lliga molt bé, no? Des d'aquí es veu que ja comença un carril, des del tu m'has agafat, des d'aquí. Corrent, doncs que ell els enganxi. Corrent. L'únic que ells hauran de fer unes quantes curses. Esteu preparats per córrer? Ja! Oe! Mirem a la càmera, vale! Molt bé! Muy bien! Inténtale poner bien el gorro. He vingut a fer la foto del calendari de Mas Albornada per Nadal. Soc pagès i el meu pare té 2 vinyes. Prendré on es talla el raïm a la vinya. Torneu a explicar alguna cosa i rieu tots dos. Escolta, aquesta nit podíem... Jo me'l menjaria ara mateix. Jo me'l cruspiré tot, per això estic content jo, perquè ara estem collint aquest raïm, que farem un vi molt bo.
Espera, que anem a matar el gall. Salut! Salut! Doncs us explico primer la portada que hem creat per aquest any, que és aquesta que tenim aquí. Mirarem de posar a cada mes una mica l'estat del cep, és a dir, quan està florit, quan està pelat, quan es fa la verema. I com veieu té un to tot molt verd, el calendari d'aquest any. El verd del Penedès i de les vinyes ens hi portava molt. Que acabo de dir ara,